comes from overseas, in the gardens in the if kicking up a fuss, it's only cause we must let the world begin to understand, begin to understand. So running down our street, I'm stretching to the sky. And tenants for their clothes and I'm the lies, the delinquency. Avui estem ací al Col·legi Manuel Sánchez Guarnet per presentar-vos una enquesta de rabiosa actualitat. Per aquesta enquesta hem escollit els millors reporters que faran dues preguntes a la gent. Què és allò que t'agrada més dels Nadals? Anireu al cinema aquests Nadals? I quina pel·lícula veureu? A mi de Nadal el que més m'agrada és la il·lusió que tingueu vosaltres a l'hora de muntar l'arbre i el Belén. I quan anem per els carrers, quan vegem els balcons adornats, o quan anem a algú en el centre comercial, les llums de colors que munten. Pues que me falten regals, i què més? I muntaré l'arbre de Nadal. Pues l'alegria que tenen els xiquets i la il·lusió que ho agarren tot. Pues que s'ajuntem a sopar, a menjar, a beure, i a contar-se xistes i a contar-se anècdotes. Pues que s'ajuntem amb els amics, en la família, a menjar, a riure's, passar el rato. Pues a mi m'agrada el dia de Nochebuena, perquè ens reunim tota la família. El dia de Nadal se n'anem en estius d'iniciativa. I el que més m'agrada és el dia Reixos. Veure tots els xiquets tan il·lusionats i tan contents. Les estrenes! Dels Nadals? Pues dels Nadals m'agrada estar en la família, col·laborar en la família i tot el que siga tema familiar. El menjar no t'agrada res de Nadal? El menjar? El menjar, m'encanta tot. Una vaqueria i mi mare. Els joguets. Estar en la família, estar tots junts, és una de les coses més importants del Nadal. I que s'enjunta la gent per a sopar tots junts. Mira, llumenetes. El pernil i els pastissos. Pues els dinars i sopars que fem en família, els regals que regalem entre tots i lo bé que ho passem. Els dulces. Pues el que més m'agrada dels Nadals és que tota la família s'enjuntem, ho celebrem tots junts i això. I el menjar? Ui, el menjar tot, perquè sempre és menjar especial, sempre fas coses que normalment no les fas, i entonces, pues, el torró, els pastissets, les coses que són el típic d'ara de Nadal. A mi m'encanta passar els Nadals en la meva família, que és molt extensa i m'encanta passar aquests dies en ells. Tota la festa. A mi és dinars, els sopars i tot això. Pues estar en la família, els regals que fan, espero que a mi em toqui alguna cosa enguany, perquè m'ha portat molt bé. No com altres que no s'han portat bé. Això diràs tu. Pasar la Navidad con mi familia. Pues la celebració en família. Regalos. Quines festes? Nochebuena i Nadal mos agrada molt. Sí? Sí. Però per quin motiu? Perquè és molt familiar. Vols dir pastissos? Ai! És molt familiar. Mos agrada molt. Muntar l'arbre, el Belemet i enjuntar-se en la família per anar a sopar i a dinar. El ambient familiar. Estar en la família reunida. Que s'enjuntem tots i estem tots contents. A mi, per exemple, la Nochevieja, perquè n'hi ha molta festa i això.
i que no hi ha classe. Que més li agrada a l'abuelo de Nadal és reunir-se amb la família. Les meves filles i tots els meus nets, que en tinc 5. 5 nets. I estar tots junts, que és el més bonico que n'hi ha al món, sempre. A mi, pues, l'ambient navideñ, els torrons, el reencontre amb la família, les junts. Pues que t'enjuntes en tota la família molts dies. Muntem el Belén, entre tots fem un sopar i muntem l'arbre de Nadal en boles i en confeti. Que s'enjuntem tota la família i els amics i sopem junts. De Nadal, a mi, pues, pràcticament tot. A mi m'agrada molt Nadal. Molt bé. Sí. Pues lo que més mos agrada dels Nadals, que són els regals, les vacances, la neu, estar en la família, tot això. El que més m'agrada de Nadal és dinar a tota la família, fer un bon dinar i que dinin tots bé. I fer pastissos. Fer pastissos i pastetes per Nadal. Pues sí que aniré. I quina pel·lícula veureu? Pues la que vos agrada a vosaltres. Pot ser. I quina pel·lícula veureu? Lo imposible. Sí. I quina pel·lícula veureu? Ages 4. Claro. Tu volies veure la de Asterix i Obelix, no? Sí. Quina pel·lícula veuràs? La de Campanilla. Aniré a veure la que vulgui veure Laura, Campanilla, i la que vulguis veure tu, que és la de Tadeo Jones. Pues possiblement anem al cinema, però la pel·lícula hi haurà que veure quines fan. I la que més ens agrada, pues anirem. Sí, solem anar. Ara és Nadal que fan moltes pel·lícules per xiquets. Anem a vàries. Hem anat ja a veure 2 per almenys i ara ens agradaria tornar perquè és que no paren de fer pel·lis per xiquets. Pues han vist Tadeo Jones y ahora nos agradaría poner Asterix y Obelix. A lo mejor. Quina pel·lícula veureu? Amanece parte 2. No crec. ¿Veureu alguna pel·lícula en l'ordenador, televisió, etc.? Sí, això sí, per supost. Clar, moltes. Segurament sí. O en el cine. Pues sí. I quina pel·lícula veureu? Tadeo Jones. ¿Al cinema? Igual sí. Igual veure alguna película. I quina pel·lícula veureu? Pues alguna basada en temes infantils, per exemple. Sí, anirem. I quina pel·lícula veureu? Los Imposibles. No. Veureu alguna pel·lícula en la televisió, ordenador, etc.? Possiblement. Sí, clar. Quina pel·lícula veureu? Pues una d'aquestes de risa familiar, que l'abuela cau i riu i pica. A lo millor. I quina pel·lícula veureu? Las tres princesas. ¿Y veuràs alguna peli en la tele o en l'ordenador o en el cine? Sí? Quina? El Rei León. El Rei León? També que Sí. I on la veuràs? El Rei León i on la veuràs? En la tele? Sí? Clar. Sí, pugui ser que sí, perquè és que en Nadal solen posar algunes pel·lícules molt boniques. I quina pel·lícula veureu? Pues alguna d'estes de dibujos que solen eixir ara en Nadal, que són unes reproduccions molt xules. En la tele. Quina veuràs? Moltes. Sí, sí que anirem. I quina pel·lícula veureu? Pues la que més ens agrada que estiguem fent. Claro. I quina pel·lícula veureu? Más. Por algun dia anirem, pot ser. I quina pel·lícula veureu? Pues la de A104. Sí, si tenim temps, sí. I quina pel·lícula veureu? Pues la que llega allí i si us agrada, pues la veurem. Igual sí. Quina pel·lícula veurem? La que estrenen. No sé si anirem, però si anem m'agradaria veure l'Asterix i Obelix. En el cinema no. ¿Veuràs alguna pel·lícula en ta casa o en l'ordenador? En l'ordenador o en casa sí.
ho sabem. Però si volgués anar, quina pel·lícula voldries veure? A Lleis. A on? Al cine, quan I ja anés ahir al col·le? El cine on el fan? En el cine. Ah, en el cine? I quina pel·lícula és? De Navidad? La que vulgueu. Estem preguntant en general si anireu a veure una pel·lícula. Ah, vale. Anireu a veure alguna? Sí, però tenim que saber les hores i tot això que les fan. Al cine de l'abuela no va mai, ja n'hi ha prou en la tele. Pues segurament no. ¿Veuràs alguna pel·lícula en la casa, en l'ordinador, etcètera? Pues sí, a mi era la tele que fan alguna que m'agrada. Crec que sí, algun dia anirem. Quina pel·lícula veureu? No sé, la que ens agrada que vegem. Sí, si fan alguna pel·lícula per vosaltres, sí. Quina us agradaria veure? No sé, quina t'agradaria veure a tu? Pues està Brave, està Leo Jones, algun musical que n'hi hagi per ahir. El que us digueu. Suposo que sí, veurem La vida de Pi. Segurament. Sí. I quina pel·lícula veureu? No ho sé, la que vegan que digan que mos agrada. La més xula. Sí, Vale. una xula. Pues anirem al cinema, pues a lo millor anem a veure alguna pel·lícula, per majors, perquè ell encara és xicotet, quan siguem més fadrí ja anirem a veure pel·lícules de dibuixos animats. L'abuelo al cine ja fa més de 20 anys que no ha anat. El cine és que l'abuelo no va al cine mai. Però no rigues! Què és el que més t'agrada dels Nadals? I felicitar els Nadals a tots i que passeu unes bones festes i que us dugueu moltes coses de reixos. Allà a tots. 1, 2 i 3. Bon Nadal a tots! Encara allà, que cuino molt bé. I tinguem salut i faena. Avui per avui no es podem anar res. Passa-la mi! Madrid. ¿Mos tocaran a la presó? No, crec jo. Ja està? Moltes gràcies. Muchas gracias. A tu, bonico, ¿eres a soles? ¿Eres a soles? Ah, pues ya está, bonico. Però no rigues! Corta joc. Of that love you give, ooh, it hurts to be wrong. Baby, I'm gonna need the doctor's care. Oh, now to get me through the night. Oh, look what you've done. I don't know, but I've been told the world outside is oh so cold.